El 1982, un grup de pares i mares, preocupats pel futur dels seus fills, van constituir una associació i van fundar el Viver de Belloc. Una de les seves fundadores, la Lluïsa Oller, als seus 94 anys, és la presidenta d'honor, la presidenta d'una associació que avui celebra 40 anys d'història a Cardedeu i al Vallès Oriental, oferint un servei integral i normalitzador de les persones que hi treballen. Són 40 anys acompanyant projectes de vida de persones capaces de molt i hem de tirar endavant. És una sort poder veure, sobretot des de diferents àmbits, perquè el Viver som moltes coses, perquè un projecte de vida implica moltíssimes coses. Llavors he pogut veure la part més laboral, de formació, d'habitatge, de lleure, i un dels grans premis d'aquesta professió és precisament això, poder veure aquesta evolució, aquest camí, i poder tenir el luxe d'acompanyar a les persones. Per mi és tot, perquè m'ha donat l'oportunitat de tenir una feina, d'aprendre dintre la feina i bueno, tenir una vida bé, àmplia, completa. Es como la familia, es todo, todo la familia, es todo. Que m'han ajudat molt a comprar més les coses, perquè m'escapava molt de la feina, perquè no estava bé, i m'ha ajudat molt, i aquesta feina em dona alegria, m'ha ajudat molt aquesta empresa a agafar feina, que quan no tenia feina em van agafar. A mi m'agrada estar al Viver per aprendre coses i per estar en família. No? Con los amigos, sonar con la gente y trabajar. Actualment, el grup Viver de Belloc està format per dues fundacions, Viver de Belloc i Lluïsa Oller, adreçades al mateix col·lectiu i que lluiten pel creixement personal i la inclusió social i laboral de persones en risc d'exclusió. El meu desig per aquests propers 40 anys és que tot aquest creixement que s'ha anat fent en aquests primers 40 anys no només quedi aquí, sinó que seguim creixent, que seguim puguem donar resposta a totes les persones que tenen aquesta necessitat i que tant de bo aconseguíssim que la societat en la que vivim integri d'una forma molt més natural a totes les persones, tinguin la discapacitat o la capacitat que tinguin. Generar oportunitats per a persones amb altres capacitats que a partir de les quals es poden tenir un projecte de vida com qualsevol persona i bueno, pues que aquestes oportunitats puguin ser per moltes més persones de les que en aquests moments estem atenent. Ara, després de 40 anys, el Viver de Belloc seguirà treballant per progressar i crear nous projectes perquè qualsevol persona en risc d'exclusió pugui tenir el seu projecte de vida i crear una inclusió real.